3:10, moment d'encetar la nostra checklist d'avui. Ho feim parlant del sindicat Unió Obrera Balear, que ha denunciat avui que titulats en graus de llengües obtinguts a universitats catalanes poden exercir de professors a l'ensenyament secundari de Catalunya, però no el de les Illes Balears. A causa del no reconeixement d'aquestes titulacions per part de la Conselleria d'Educació, manifesten des de l'esmentat sindicat que hi ha persones amb el grau d'estudis de català i d'espanyol, titulació de la Universitat Autònoma de Barcelona, que no poden fer de professors de català a les Illes. Tanmateix, aquesta no és l'única titulació afectada, perquè segons el sindicat també hi ha persones que no poden dedicar-se a la docència de l'anglès o l'alemany perquè les seves titulacions encara no estan reconegudes per l'administració de les Illes Balears. Per conèixer-ne tots els detalls volem parlar amb la portaveu d'Unió Obrera Balears, Joana Maria Romaguera, a qui ja podem saludar. Benvinguda, Joana Maria, com va? Hola, bon dia. Abans de res, la pregunta clau, com és que hi ha titulats que poden fer de professors de català, anglès o alemany a Catalunya, però no ho poden fer les Balears? Bé, això haurien de demanar els responsables de la Conselleria d'Educació. En qualsevol cas, nosaltres volem denunciar aquest fet i és el que estan fent, no? Consideram que és un greuge, que és una situació gravíssima, que indica un desgavell, una deixadesa, perquè és molt preocupant que persones que estan plenament capacitades no puguin accedir a tenir un lloc de feina a l'ensenyament concertat o a l'ensenyament públic a secundària, en les nostres illes. En el cas concret dels titulats en grau d'estudis de català i d'espanyol de la Universitat Autònoma de Barcelona, sí que poden ensenyar castellà a les illes, però no català. Quina és la resposta a la justificació que es dona? No tenim una resposta. Vull dir, nosaltres hem presentat el mes d'agost i 25 d'agost diferents recursos de reposició davant la Conselleria, dels quals no tenim resposta, i mos consta, ho hem presentat com a sindicat, no? I també mos consta que hi ha docents que així mos ho han dit, que ho han presentat a títol personal. Això, a més, aquests casos i aquestes assignatures concretes, jo diríem que és la punta de l'iceberg, però hi ha casos que no coneixem, segurament, i de persones que han presentat aquests recursos o que han presentat aquestes queixes a títol individual. Vull dir que la cosa és molt més àmplia. Per tant, sí, perdoni. No, digues. No, que per tant nosaltres el que exigim és que se posi fi en aquesta situació ben aviat, no? I que se faci d'una forma immediata, perquè això no té cap mena de lògica. És a dir, que no té sentit haver d'esperar en el curs que ve, que pareix que és el que volen donar a entendre. Des de l'administració, clar. Exactament. I quantes persones penseu que se poden veure afectades per aquesta problemàtica? És molt difícil de calcular-ho, però és evident que són moltes, perquè, a més, cal dir que nosaltres ara mos hem referit a aquestes persones, en aquestes assignatures, no?, que no poden fer alemany o anglès o català, tenint una titulació vàlida a Catalunya, però mos consta que hi ha altres assignatures. Per exemple, i tot això ve d'incoherències en aquest annex 4 que demanen que se revisi amb un criteri. Per exemple, sabem que amb la titulació d'enginyeria aeronàutica se pot fer matemàtiques a secundària i amb la titulació d'enginyeria aeroespacial no se pot fer matemàtiques a secundària. Vull dir, expliqueu-me quina lògica té. No? O sigui, bàsicament la vostra demanda és revisar tots aquests punts de l'annex 4 que... Sí, perdoni, revisar-los però aquests casos que nosaltres denunciam no esperar en aquesta revisió, reconèixer-los immediatament perquè aquestes persones se puguin, algunes de les quals tenen ofertes de feina ja en aquest moment, m'enteneu? I que se puguin incorporar i començar a fer feina. Clar, perquè deies que des d'agost que vareu començar... Nosaltres hem presentat una sèrie de recursos de reposició en data 25 d'agost. Ahir vàrem fer una roda de premsa, com sabeu, i si heu vist la premsa, les fotografies els aduïm en la mà i els exhibim públicament. Perquè aquesta és una problemàtica de la qual vos n'assabentau el curs anterior i que intentàveu tenir solucionada per aquest curs i pel que veus ja serà... Exacte. Nosaltres pensam que la Conselleria
que possiblement fins i tot abans de ja coneixia la problemàtica, nosaltres li donarem a conèixer i crec que han passat molt de mesos de llavors ençà. Vull dir que és un tema de voluntat de solucionar-ho i d'una injustícia de cap a aquestes persones que se troben plenament capacitades per fer aquesta feina i per fer aquestes classes. A més, han de tenir en compte que aquestes persones han pogut fer el màster, aquest màster que de capacitació de títol pedagògic. Exacte, és a dir, han pagat el que va fer el màster, han fet l'esforç de fer-lo, han estat aptes en aquest màster, que és de les Illes Balears, i una vegada que els capacita i una vegada que ho han fet no se'ls permet impartir aquestes classes. Per tant, considerant que això encara mos mostra més incoherència d'aquesta situació. I això afecta tots els tipus d'ensenyament? És a dir, tu has parlat d'instituts i de concertades, però estava pensant escoles oficials d'idiomes i tot això. Exactament, això vos volia dir que nosaltres ara hem fet tota una sèrie de persones se mos han adreçat que en aquest cas eren d'institut, de secundària, però això ha fet ensenyament de règim especial, com puguin ser escoles oficials d'idiomes, conservatori superior de música, formació professional, etc. Abans vos he posat uns exemples de matemàtiques, però hi ha altres, vos podria posar altres incoherències d'aquestes nets 4 en tenim detectades pràcticament un centenar. Un centenar d'incoherències. Sí, que passa que ara ho hem focalitzat, no? Ho hem focalitzat molt en aquests casos d'aquesta gent que se mos ha adreçat a nosaltres perquè pel seu compte, és a dir, presentant, queixant-se, adreçant-se a la conselleria o presentant recursos de reposició no els hi feien cas i s'han adreçat a nosaltres i nosaltres el que fèiem és denunciar-ho, donar visibilitat i esperar que en breu se'ls doni una solució ràpida. En tot cas, penseu que si els sindicats fossin presents a les comissions de la Conselleria per revisar les convocatòries d'interins es podrien evitar aquest tipus de situacions? Home, nosaltres és el que demanam, que se convoqui, ho hem demanat àmpliament, una mesa de revisió. A nosaltres no se mos ha convocat. Espera. I evidentment, que per una qüestió de transparència, de participació i de justícia, i de democràcia, en definitiva. Joana Maria Romaguera, portaveu d'Unió Obrera Balears, esperam que s'escoltin les vostres peticions i que es pugui posar solució a aquesta problemàtica. Gràcies per entrar avui a Múltiplex i explicar-nos-la. Moltíssimes gràcies a vosaltres per escoltar-nos i per donar-nos veu. Fins aviat. Adéu.